Avui ha estat un ple marcat novament per les mocions. Per una banda, la moció de l'atur juvenil, que ha prosperat i que és un tema candent, perquè precisament avui i ahir es discutia aquest mateix tema al Parlament, i per una altra banda, la solidaritat d'aquest ple amb la situació sanitària a la ciutat de Viladecans. Una moció de recolzament al manifest de l'hospital i una declaració institucional per al tancament del CAP 1. I amb aquest ple s'ha presentat, una de les coses que s'ha presentat ha sigut la moció per donar suport al Correllengua. Evidentment, el nostre grup està a favor del català i donar-li suport. El que no està a favor és de fer servir aquests símbols en favor de la llengua. No estem d'acord amb que el nostre suport es vengui amb una imatge d'una estelada. S'han aprovat dues mocions presentades per Convergència. Una a favor dels clubs esportius, en el contenciós que tenen amb la Seguretat Social, que fa inspeccions molt severes. Una altra a favor de Correllengua, tot i el vot en contra del PP i Plataforma per Catalunya. No hem pogut sumar-nos a la moció de l'hospital, perquè el llenguatge que utilitzaven no era gens adequat, però seguim estant a favor de que es mantingui les prestacions de l'hospital i seguirem fent arribar la nostra veu allà on sigui possible per mantenir tots els serveis i millorar la qualitat del servei que s'hi presta, que ja de per si és molt alta gràcies als professionals de l'hospital. Hem aprovat una moció a favor de l'hospital convocant una manifestació pel finals de setembre. Creiem que és molt important que baixi tot el poble, que baixin tots els ciutadans, perquè l'hospital no és ni del govern de la Generalitat ni del de l'Ajuntament. L'hospital és de tots i en necessitem tots tal com està ara i si pot ser millorat. Me gustaría resaltar de este mes de julio pues casi todos los votos por unanimidad de este consistorio, exceptuando Convergencia y Unió, para la moción que está a favor de la movilización para el tema del hospital. Creemos que aquí todas las fuerzas hemos de unir esfuerzos, creemos que es muy importante que esto salga adelante y me sabe muy mal que Convergencia y Unió esté pendiente solo de los recortes y su política de precariedad. Hem donat suport en aquest ple a dues mocions, una per resoldre el problema de l'atur juvenil i una altra en defensa de l'Hospital de Viladecans. Considerem que aquestes mocions han arribat tard, considerem que, com sempre, la societat civil se'ns ha adelantat fent una proposta i creiem que, d'alguna manera, aquests dos temes, que són l'atur juvenil i l'hospital, haurien de ser temes cabdals de la societat i no haurien d'estar, d'alguna manera, influenciats per tendències polítiques. D'alguna manera, hem de resoldre d'una vegada per totes el problema de l'hospital i el problema de l'atur juvenil si volem que aquest país tingui un futur.